La Fundació Jaume III ha presentat un estudi que conclou que els llibres de text escolars no s'adapten a les modalitats lingüístiques de les illes. Des de la Fundació han divulgat un vídeo en què especifiquen aquestes conclusions. Els llibres de text escolars no s'han adaptat de forma correcta a les modalitats lingüístiques de les illes. Aquesta és la principal conclusió de l'estudi que ha presentat la Fundació Jaume III. L'estudi s'ha realitzat a 18 llibres de text de 3 editorials diferents en les matèries de català i coneixement del medi de primer, tercer i cinquè de primària. Només s'han analitzat els llibres que duen aquest distintiu, és a dir, que estan adaptats a les modalitats insulars. A nivell d'editorials, la millor editorial, o l'editorial que adapti millor llibres de text a les modalitats insulars és l'editorial Vicenç Vives. La pitjor, Anaya. I Santillana quedaria al mig. Segons l'estudi, la morfologia verbal i l'article personal és l'únic que s'adapta bé. Pel contrari, ni els pronoms febles ni l'article baleàric apareixen als llibres escolars que ja haurien d'estar adaptats. No s'usa mai l'article salat. L'article salat està totalment desterrat d'aquest llibre de text. L'estudi conclou que en els llibres analitzats hi ha una important mescladissa de vocabulari.